Olotins, olotines, garrotxins, garrotxines, la mona és vostra! Fa 10 anys, avui fa 10 anys, fa 10 mones, vam tenir la il·luminada idea amb en Fidel de fer una mona gran per trencar-la i repartir-la. I vam tenir aquesta idea precisament perquè creiem que les coses són per compartir-les, per repartir-les. En cap moment, mai ens haguéssim imaginat arribar fins aquí. Mai ens haguéssim imaginat estar 10 anys seguits trencant una mona i aquesta mona s'hi ha crescut i ha sigut així de gran. En part important, una part molt important heu sigut vosaltres. Que cada any heu vingut, plogués, nevés o fes una calor terrible i haguéssim de guardar la mona a l'ombra. I per l'altra part, perquè heu apostat per aquesta festa és vostra, heu apostat aportant una petita ajuda econòmica que ens ha ajudat a pagar el material, a pagar aquesta feina. Ara fa 10 anys, mentre treiem la primera mona que vam fer, que era un moai petit de 16 quilos i que feia dos pams, ara fa 10 anys, en Fide i la Carme em van dir: Lluís, pots començar a fer mones millors encara, però no hauràs de fer moltes perquè seràs padrí d'un nen que es diu Guerau. En Guerau, 10 anys després, encara no en té 10, en té 9, però 10 anys després tornem a fer el moai, fem la mona més gran de totes, una mona de 100 quilos i 2,40 metres, i la trencarà en Guerau, i 10 anys després aquí estem. Abans de deixar parlar amb en Guerau, també us volia dir que una part important d'aquest any, tots els anys hi ha hagut un compromís social, polític, cultural. Aquest any no deixarem d'oblidar, no deixarem de cridar, no deixarem de reivindicar la llibertat dels presos polítics. Aquesta trencada de la mona també és una trencada de la mona per la República, evidentment. De fet, quan acabem, hi ha un dinar popular que no sabem per quin motiu l'Ajuntament no ens ha deixat fer aquí a la plaça Major, coses de la privatització de l'espai públic, com sempre, i la farem a la plaça Can d'en Mas. Qui vulgui, aquí hi vagi ja els companys de l'ADL, l'ADL, l'Assemblea de Defensa de les Llibertats, que és el nostre CDR, perquè a la Garrotxa som especials en tot, amb això també. El nostre CDR ens han preparat un dinar, una paella, i farem una paella popular a la plaça Can d'en Mas. Donar gràcies a l'ADL, donar gràcies a l'Associació de Veïns i Propietaris del Nucli Antic per ser-hi sempre, donar gràcies a Can Carbaceres per portar el tortell, donar les gràcies a la Greda, que cada any també hi ha sigut, compartint i ajudant, donar-vos les gràcies a totes vosaltres, i ja no m'enrotllaré gaire més. També hi ha uns companys que han vingut aquí, que és bastant important que siguin aquí per nosaltres, però la primera reivindicació que vam fer nosaltres fa 10 anys, vam demanar que traguessin el moai d'allà al mig de la rotonda. Si estem agermanats amb l'Illa de Pasqua i ens regalen una figura amb una voluntat divina, amb una voluntat de transcendència cap al més enllà, com a mínim, amb els espais naturals i nets que tenim i els volcans, estaria bé que estigués en un lloc de pau i tranquil·litat i no al mig d'una rotonda d'una de les artèries principals de la ciutat. Si us sembla, parlaran un petit moment aquestes persones que estan en tot el tema de suport del moai i l'Illa de Pasqua, i després us passaré en Guerau si vol fer algunes petites paraules. Bueno, aquest noi que hi ha aquí és en Raúl Núñez. Com podeu veure, en Lluís ha fet un moai amb uns ulls oberts, i aquests ulls oberts del moai d'aquí a Olot estan oberts gràcies a tot el treball que ha fet en Raúl Núñez durant 8 anys de la seva vida,
viatjant a la illa de Pasqua i coneguent la cultura de, dels pasqüenses, que realment són els Rapa Nuis. Ai, que t'abrigo, tu. Aviam, avui en Raül ens dirà unes paraules amb Rapa Nui i jo se les traduiré en català, perquè no cal allargar molt la cosa. L'única cosa que us volem dir és que cada un que us mengeu un tros de xocolata d'aquest moai fet, amb els ulls oberts que ja porta el seu manà dins, estareu protegits per la força d'aquest moai. O sigui que passo la paraula a en Raül, ja que us digui aquestes coses amb Rapa Nui, us les traduirem després, i a menjar mona. Ite ote moai, ote Rapa Nui. Aringa ora ote tupuna. Ite barua, ote mata. Ite ciutat d'Olot, Maururu. Us acaba de dir hola a tots. Aquest és un moai de Rapa Nui. És un rostre vivent dels nostres ancestres. I en el seu interior, el seu esperit, per mitjà de la llum dels seus ulls, us projectarà la força sobrenatural que guarda i protegeix a la ciutat d'Olot. Gràcies. Gràcies.